Coma patrocina els resums de la Lliga Andorrana de Futbol. Després de la victòria del Matecosa 0-1 contra el Pidassa, avui l'Escal es pot col·locar líder. Ha empatat a punts amb Matecosa i amb Pidassa si guanya l'Engordany. Laudino López que xiula, comença el partit a l'estadi de Xovall. Compte amb l'esfèrica per donar Ximento, la centrada és bona, la rematada i el gol, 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 gol de Josep Vall als 14 minuts. Controla Josep Vall, intentava combinar, compta l'error de la defensa de l'Engordany, encara l'esfèrica solta, gol! Gol de Gerard Eloi, és el gol tonto del dia, 2-0. Víctor Bernat, encara amb l'esfèrica, entra dins l'àrea. Víctor Bernat, el xut, gol, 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 gol! 3 gols en 33 minuts, guanya l'Escale. Anem a veure el córner, som al 38 de la primera, la centrada i el gol! Gol de Josep Vall, al quart del partit. Bé, doncs a la mitja part de moment, victòria fàcil i contundent de l'Escale Santa Coloma. Recupera la pilota Gerard, compta amb Thiago González, el que acaba de fer, s'acaba de fer el cinquè en pròpia porta. Dona Ximento a la banda dreta, busca la puntada llarga, tot l'avantatge del món pel porter, el que acaba de fer el porter Manuel i el gol de Josep Vall. Quin error monumental de Manuel, hat-trick de Josep Vall. La passada llarga, intentarà aprofitar-se en Dona Ximento. Un altre error de Manuel, serà gol de Dona Ximento, que a més la fa entrar amb suspens. Es desespera el porter i certament no és per menys. Continua l'atac i gol de l'Escala, la centrada a banda esquerra i el gol al vuitè. La centrada de Nascimento i el gol, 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 nouè, al segon de Rodrigo Guida. Ha recuperat bé la pilota l'Escala al centre del camp, la passada és boníssima per Rodrigo Guida, que fa el tercer del seu compte particular, el desè ja de l'Escala. Xiula, per sort, per l'Engordany. Laudino López, final del partit a Xovall. El resultat és clar i contundent. Engordany 0, Escale 10.